En la vida real, actuem, tots nosaltres, a tota hora. El senyor Marquès segurament s'haurà oblidat de la meva presència. En l'entreacte de la funció d'ahir em va enviar un missatge. Desitjaria parlar uns minuts amb el senyor Gabriel de Beaumont, comediant. Però, amic meu, un actor del meu prestigi està sempre ocupat. Avui mateix havia de llegir unes obres i... Per favor, ja va bé, sí, m'esteu posant nerviós. La meva obra és una obra d'investigació. Digueu-me vosaltres que m'acompanyeu en aquesta hora terrible. Quina cosa s'espera de mi? Les millors representacions són aquelles en què l'actor és el personatge. Quina actitud em demana la història que adopte en la meua mort. M'heu dit que quan representeu, l'emoció vos domina I jo? i que perdeu fins i tot la consciència de la vostra pròpia personalitat. Què sóc jo dins aquest mecanisme? Ho compreneu? No. Com? Que dic que no ho comprenc. O almenys no ho comprenc de la manera que vos ho feu. Això vol dir que la meva actuació no us agrada? El que jo vull dir és que la vostra manera d'interpretar no aconseguís transmetre el que li passa al personatge. Com puc comprendre quan no puc sentir? La vostra opinió sobre la meva capacitat artística, senyor Marquès, em sembla ben particular. I es contradiu en la pràctica en la de la immensa majoria del públic de París. Sí, quan parle de públic és evident que me referisc a persones enteses. Tan enteses i cultes com vos. Gabriel, escolteu-me. Llavors és que m'heu cridat a la vostra casa i m'heu fet representar aquesta pantomima absurda per deixar-me en ridícul? Em perdonareu, però no estic disposat a participar per més temps del vostre joc. No m'agrada que se m'insulte. I dubtar del meu art equival per a mi el que per a vos significaria dubtar de la vostra noblesa. No em voleu comprendre. La meva obra no és una obra com les altres. D'això ja me n'he adonat, però no sé quina relació pot haver entre una cosa i l'altra. Una relació ben palesa, un nou estil en l'obra necessita una nova manera d'interpretar. Clar, no us basta d'entrar de bota sacra en el camp de la poesia dramàtica. Us cal també donar-me lliçons sobre el meu ofici. L'home en estat natural no és precisament bo. Es manifesta de manera autèntica, això sí que és de veres. Però aquesta autenticitat ens mostraria realment com som. I som pitjors que les feres més terribles de la selva. Us ho dic jo, que ho sé. Què teniu? No vos sentiu bé? El teatre no és ficció, ni art, ni tècnica. El teatre és emoció i sentiment, i sobretot el plaer de transgredir les normes preestablertes.